dia. Són les 9:20, continuem parlant de l'actualitat. Ara parlam de la situació de les nostres escoles d'infantil de primària i dels instituts. Perquè el malestar dels docents per l'aplicació de la nova llei educativa no tan sols no s'ha aturat, sinó que creix. El dimarts dia 18, els sindicats educatius han convocat una concentració davant el Parlament. Serà a la una de l'hora baixa, i en el cas de Mallorca hi haurà una aturada que en alguns centres educatius serà entre les 12 i les 2 de la tarda. Les juntes de personal de Menorca, d'Eivissa i Formentera també faran mobilitzacions en els seus territoris. Podem saludar Aleix Font. Ella alliberat, està dins la Unió Obrera Balear. Aleix Font, molt bon dia. Hola, bon dia. La Conselleria d'Educació va anunciar fa unes setmanes canvis per les vostres crítiques, per les crítiques dels representants sindicals a com s'estava aplicant la nova llei educativa. No han estat suficients aquests canvis? Bé, el que se va negociar en dues meses tècniques varen ser les instruccions d'avaluació, que en són una part, però, clar, els companys i el professorat el que està descontent i està expressant el seu malestar va més enllà d'això. És una situació que se veia venir perquè, bueno, la LOMLOE inclou canvis significatius, s'ha plantejat amb un calendari d'implantació que no toca de peus a terra i vaja, no ens sorprèn gens ni mica les reaccions que estan sorgint dia a dia des dels centres. Quan diu vostè que va més enllà, la Conselleria d'Educació, els canvis que els va proposar, només feien referència, me deia vostè, als criteris d'avaluació. És correcte? Bé, parlant amb els termes de la LOMLOE, no hauríem de parlar de criteris d'avaluació, perquè precisament els criteris d'avaluació són un dels grans problemes que tenen els companys, uns criteris d'avaluació que venen imposats i centralitzats des de Madrid i que amb un redactat molt vague i molt poc concret, en molt de casos, que fa difícil, segons quines especialitats, els fa difícil als companys concretar a partir de quines activitats poden avaluar aquests criteris, no? El que varen tractar és purament i tècnicament com s'hauria de fer l'avaluació segons la LOMLOE, que també és un dels elements molt enrebaçats que ja ve de base en la pròpia estructura curricular de la LOMLOE. És a dir, el que s'ha pogut arreglar amb això no resol o no resoldrà el possible descontentament i malestar que tingui l'acollida d'aquesta llei entre els docents. I quins són? Concreti una mica quins són els altres problemes que vostè també, o que vostès, perquè són tots els sindicats que fan aquesta protesta, creuen que s'han de solucionar, que s'haurien de solucionar perquè anés bé el curs? Bueno, és que no hauríem de parlar només d'aquest curs. Hauríem de parlar perquè la llei, o aquesta nova llei, se pogués implementar bé, no només aquest curs, sinó a partir d'ara endavant. Si tots som conscients que hi ha d'haver un canvi, això, en certa mesura, molts de companys estan d'acord, el que no pot ser és que aquest canvi vengui imposat completament, una vegada més, des de Madrid, centralitzat, sense comptar en la participació dels docents en actiu i imposant un calendari que ja, perquè se'n faci una idea, la LOMLOE se publica en el BOE dia 30 de desembre del 2020. Som en el curs 2021, en ple curs pandèmic de situacions de semipresencialitat i més, amb els docents fent un sobreesforç. A partir d'aquest moment, del 30 de desembre del 2020, ja se fixa el calendari d'implantació i queda tota la feina per fer, de fer els currículums estatals i després els autonòmics. Vaja, ja quan se va fixar aquest calendari, ja se donava per fet que no se volia deixar participar en els docents i que se'ls donaria una cosa tancada. Llavors, nosaltres creiem que el que s'ha de replantejar és tot des de la base curricular.
I la conselleria què vos diu? Els espais que compartiu, els sindicats i la conselleria, la mesa d'educació, què vos diu d'aquestes reivindicacions vostres? Bueno, els currículums autonòmics se varen tramitar per via d'urgència, i vàrem tenir 5 dies hàbils per presentar-hi les esmenes, que estan en el portal de transparència del govern de les Illes Balears. Estan parlant de documents, currículum de secundari, em sembla que té d'haver 300 pàgines, els de batxillerat en té encara més. 5 dies hàbils, val? Evidentment, amb aquests terminis també ja se donava per fet que no se volia una participació del professorat. El que mos diuen des de conselleria, s'instal·len amb l'argument de que s'ha de seguir el que diu la llei i amén. Nosaltres ens trobam que abans de comprar-li en el Ministeri tot aquest calendari d'implementació i l'estructura curricular que plantejava i els canvis profunds que planteja la llei, la conselleria s'hauria d'haver plantat. S'hauria d'haver plantat i no haver donat l'esquena als docents, que ara és el que està passant. Els docents s'ho han trobat amb els currículums autonòmics i estan començant a reaccionar. La darrera reacció, ahir mateix, el claustre de CIES mossèn Alcover de Manacor, reunit en sessió extraordinària, també se va manifestar a la porta del centre i va enviar un comunicat de rebuig en el Consell. Els principals problemes s'estan donant a secundària? De moment, sí. Veiem que allà on vull més la cosa. Per ventures, perquè sí que és cert que allà on els canvis són més significatius a nivell curricular i també el que fa és la metodologia que en certa manera imposa. La metodologia sempre havia estat una cosa a lliure disposició del professorat. El que fa a l'OMLOE és tractar-ho tot, absolutament tot, des d'un punt de vista competencial. Que sense negar-lo, això ho vull deixar ben clar, sense negar-lo, en aquest punt de vista competencial de l'aprenentatge, sí que hi ha certes matèries o certs aspectes d'assignatures concretes que no tenen per què ser 100% competencials, sinó que se pot reconèixer el component acadèmic. I amb aquesta nova llei i sobretot també amb el que creiem que ha estat anar un poc massa enllà amb l'imposició de les situacions d'aprenentatge, que és la nova manera de programar, que no, s'ha de dir que no és normativa bàsica segons el currículum estatal, però en el currículum autonòmic sí que s'ha fixat com a normativa obligatòria, diguéssim. Sí que s'imposa en el professorat aquesta nova metodologia. Vostè diria que les classes s'estan desenvolupant en normalitat? Duim ja un mes de classes? No podria parlar de tots els centres, però me sembla que no. Me sembla que no. I no crec que ho facin en tot el curs, ni en el curs següent, ni en un parell de cursos. Perquè aquest experiment que s'ha volgut implantar a pressa i corrents, per una banda, el sistema no té capacitat d'inspecció per realment dur-ho a terme, i per altra banda, és que ja ha generat una cosa que és molt perjudicial, que és aquesta desafecció del professorat. Hi ha ara una concentració prevista per aquest dimarts. Les aturades als centres són als instituts, aturades de 2 hores a tots els centres. Com s'organitza? És una convocatòria unitària, convocada per les diferents juntes de personal docent no universitari. Les dues coses, perdoni, perquè els nostres oients i telespectadors ho entenguin. És unitària la convocatòria de la protesta i les aturades de 2 hores als centres escolars també? Sí. És a dir, hi ha l'aturada parcial de 12 a 2 en el centre, que s'hi poden adherir tots els companys i companyes. A infantil, primària i secundària. Sí. Sí. I batxillerat, òbviament. Sí. I a la 1
És a dir, entremig d'aquestes 2 hores hi ha acte de concentració. A Mallorca, davant del Parlament, i a Menorca i Eivissa, davant les delegacions, i a Formentera, a la plaça Constitució. I amb aquesta aturada s'entén que en aquestes 2 hores els professors, els docents que s'hi sumin no es donaran classe, no hi haurà classe, no?, durant aquestes 2 hores? Exactament. S'hauran d'establir algun tipus de serveis per tenir cura dels al·lots? Entenem que sí, que com a vaga parcial s'hauran d'establir un tipus de servei. Encara no heu rebut cap tipus de notificació de la conselleria? Que jo sàpiga, no, però podria ser que ho hagi rebut a les juntes, que no, tampoc ho puc afirmar categòricament. Aleix Font és alliberat de la Unió Obrera Balear, forma part d'aquesta junta de personal, en aquest cas de tots els sindicats educatius que convoquen aquesta protesta dimarts contra l'aplicació de la nova llei educativa. Gràcies per haver estat aquesta estona al programa al dia. Gràcies i molt bon dia. Gràcies a vosaltres.